Mic off. Mic on. Molt Hola, bones. ara. Ara, ahí estamos. La càmera teva em falla. No me jodes, bro. No Jo la hauria, tinc no connectada hauria. i a mi em surt bé. No hauria, Ahí no hauria. estamos. Sí, ara em surt bé a mi. No. Entonces, si pots no liar-la just al directe, benvinguts a tots, Hòstia, benvingudes a que... totes, Està trolling, que hi la ha càmera? penita, saps? Està trolling la càmera, però espera't a veure si... Vols que la desconnecti i la torni a connectar? No, Just si in case. no és culpa teva. És... Ok. Vale, ja Què està, tal no? Ja esteu, està, nois? Què tal esteu? ja està. Benvinguts al directe. Tot bé, no? Merci per aquests Moltes follows que gràcies a estic veient Rubin per pel aquí. follow. Vale, en principi tot perfecte, no? Amb una mica de nervis per començar, Per això... En principi sí. Què tal, gent? Què tal? Digueu-nos si se'ns escolta bé, si se'ns... Si va molt bé. Gràcies, Despectro. Moltes gràcies. Vale. Guai. Gent, no fa spam del seu e-based. Todo perf. True. Molt bé, doncs, bueno, expliquem una miqueta tot, no? Comencem així, si vols, fent un petit resum del que... Sí. Del que farem, o què? Aquí
El podcast d'avui ve carregadet i és el primer. Aviam que tregui el drive, perquè tinc menys memòria que un peix. Vale. En quant al podcast d'avui tenim una petita secció d'actualitat, per començar, vale? Perquè us situeu, gent. Vale? No riguis, capullo. Res, notícies tranquil·les, farem una petita xerradeta entre nosaltres i vosaltres. I després començarem amb les cròniques barcianes, on tindrem a Gerard Pola, Harrison Parpillon, Sergi Cantoni i Jesús Maria Pardo. I això no sé si... No me'n recordo si ho hem parlat o no. No sé si farem primer la taula de debat o el convidat. Jo suposo que el convidat... que farem una entrevista als membres, bueno, als dos vocalistes de Trets, Sí. el Roc i la Júlia, vale? Per estarem una mica parlant del seu nou tema i tal. I després farem una taula de debat amb Laia Silvestre, Ivan Lechuga i Marc Arjona, de Spectrum Tweets, que és el senyor que està xatejant. I fent spam, que es guanyarà un ban, ja veuràs. I després, per acabar, farem un top memes de la setmana, d'acord? Dels que ens heu anat enviant, farem un top memes de la setmana. I poc més. Hi ha bons memes, després... hi ha bona merda. Sí, O sigui, hi ha bona merda. sí, sí. Hi ha bona merda. I després acabarem amb un mini resum del que hem fet, per la gent que pugui una mica de resum, agraïments, i depèn del que vulgui el xat, doncs potser ens quedem una estona xerrant o no, qui sap, depèn. Alguna cosa a afegir? No, en principi tot bé. Si vols passem a... Si vols et comento una mica les preguntes que tinc d'actualitat... Ai, els titulars que tinc d'actualitat i tu em dius a veure què tal, no? Si vols, jo els llegeixo i tu... Un moment per saludar Aitor, moltes gràcies. Moltes gràcies a Action Crazy, que és el senyor Dani. Dani, moltes gràcies pel follow. Bona nit, Aitor, bona nit. Tot bé. Com vas tu? D'Espectre es guanyarà un ban. Ho estic veient ja. No copi Però... el buen ban. En fi. I sí, et dono el tot de paraules. Sí. Vols que llenci el primer? És a dir, les preguntes estan centrades en Sabadell, en principi. Ai, les preguntes, un altre cop. Els titulars, ja m'heu entès. Només et dic que zero pressió perquè només tenim 27 espectadors. És broma? Zero pressió, en plan, no. Moltíssimes gràcies, Gina, pel follow. Moltíssimes gràcies. Bueno, va, llenço, disparo. Primer titular aquesta setmana. Una baralla en un bar acaba a punyalades a Sabadell. Benvinguts a Sabadell. Si no m'equivoco... Si de tu voz en mi oído me pone un poco la verdad. Dani, por favor, que esto es un podcast. Dani, por favor. Y voy sobrio. Si no m'equivoco, el titular és de Can Puiggener. A veure, és que què esperaven? Espero que ningú estigui sorprès amb aquesta notícia. No, la veritat és que no em sorprèn gens. No em sorprèn gens, però bueno. És que ja Can Puiggener, vull dir, la navalla entra dins de la llista del material de l'escola, saps? Vull dir... Portes l'estuig, portes els llibres i la navalla. Exacte. Un altre titular que, més que sorprendre, m'ha arribat a la patata és el fet de que s'ha suspès la passada a Sant Antoni. Els burros, tio. Grans, els carmels, tot això. Tothom fa el xat per la passada a Sant Antoni. És que, no sé, m'ha fet... Perquè és realment tràgic. Sí, realment. Que per cert, saps el que ens hem deixat? Ens hem deixat recordar-vos que si poseu exclamació Discord al xat, és veritat. teniu un link al nostre canal de Discord, vaig a fer-ho perquè ho veieu. Aquí teniu un enllaç al nostre canal de Discord oficial. De totes maneres, crec que el vot ho va recordant sol, vale? Sí, si no, li podem dir a l'Òscar que agraïdament ho vagi recordant, jo què sé, cada 20 minuts o així. Molt bé. En fi, seguim. Tot teu. Penúltima. La policia ha desallotjat un bar on hi havia 15 persones dins consumint. El bar era del centre. De fet, era el peatonal que hi ha al costat del passeig. Hi havia 15 persones a les 7, si no m'equivoco, de la tarda, consumint a tope. Sí. Uns màquines, a més. Vengo de parte de Santi, un saludo. Papa Willy, Papa Willy. Moltes gràcies per portar gent. No sé quanta gent hi ha aquí dins, però m'estic flipant, tio. 26 persones ara mateix. Increïble.
Bueno, sí, i l'última és que s'ha vist a l'Ibai pel centre de Sabadell. Per passeig, tio. No sé, em flipa, tio. És increïble. Prenent unes braves al llit. Sí, En fi, en fi. increïble, tio. En fi, realment el que toca és fer una mica de xerreta, si voleu. Podem Sí, parlar, si us voleu dir alguna cosa, volem fer una mica de xerreta i després, bueno, hauries de fer els agraïments també, t'ho diré. Ah, sí, mira, us ho comento, vale? Bueno, veieu el nostre logo, el cau de la ceba. Doncs vam demanar a una amiga que ens fes el disseny per les cròniques bercianes del logo. Es diu Marta i el seu Instagram és aquest d'aquí, us el passo. I el logo és el que es veieu aquí a la dreta. I realment estem, bueno, molt agraïts perquè ha quedat superxulo i ens mola que flipes, saps? I no sé, tio. Tu què et sembla? A mi em sembla la polla, em sembla de És que locos. és guapíssim, tio. Em És sembla guapíssim. de locos. Vull dir, em va agradar molt, la veritat. Està currat, Però en tio. fi, que Si li la voleu volíem, seguir a li volíem Instagram, agrair. la teniu, Sí, bueno, teniu doneu-li el l'Instagram per follow, allà. doneu-li el follow. I res, poca cosa més. Si no teniu res a comentar-nos, jo crec que introduirem... Bueno, et deixaré que introdueixis les bones cròniques bercianes, no? Sí, La nostra gran secció. si tu vols anar fent lloc per allà, jo Sí, l'introdueixo, sí, li sí. dono pas i em moc. Els hi dono a prevenidos. Vale, anem a mirar que estigui tot preparat, que estigui la gent preparada, que estigui Sí, jo vaig tothom a entrant. punt. Tu vés-te Cuquíssima ficant. la ceba. Vés-te Yeah. ficant. I ara desapareixeré, vale, nois? No us preocupeu, segueixo aquí. Us deixo amb el pau. Admireu la seva bellesa, sisplau. Amb bones mans. Discutible. Cuquíssima la ceba, sa Marta, ole ole, molt bé, tio. No sé, és que estic realment content, eh? Bueno, passem cap allà. Ens donem pas a aquesta gent, vale? A veure... I què? No lo quería saber. Ojito. Hola? Hola. Oh, mama. Hola? Hola, estem? Hola. Estem? Sí, estem. Com estem? Què tal? Estem. Molt bé, molt bé. Aquí, relajado. Relajados. Bueno, doncs, què teniu a explicar-nos? Què teniu? Som ni més ni menys que Cròniques Bercianes, ¿vale? Un nom estupendo, la veritat a mi m'encanta. I som el Harrison, que és aquell senyor que s'està tapant la cara, el Sergi. Hola. Sergi, saluda-te. I el Gerard, que és el que està allà amb els cascos també, al fons de la llibreria. I bé, us venim a parlar d'un bar. I així com cada setmana us farem com una review d'un bar de Sabadell al que haguem decidit anar, un bar que no haguem conegut, i a veure com està la cosa, no? Com està el menú del dia, quin és el tracte, com està la decoració, i ja està, i veure què tal va. Hem començat bastant forts, anant al barri de la Roureda, i hem anat ni més ni menys que a Casa Paco. Sí, aviam Com està Casa Paco? em Què ha passat? pots punxar la foto de Casa Paco? Sí, aquí la teniu. Eso és Casa Està Paco. bé. Poc se'n parla, brutal. Ja hem posat el menú i si voleu comentar-lo una mica, no sé si voleu comentar aquí el que veu menjar, el que veu triar, el que vulgueu, vosaltres mateixos. Sí. És la vostra secció, feu-vos la vostra. El menú estava bé, és a dir, no era gaire ampli, però tenia varietat. Tenia bastanta varietat. És el que podies esperar a Casa Paco. Sí. Realment sí. Tot un preu digne dels millors menús. En relació qualitat-preu, saps? D'alguns plats els hi quedaven poques unitats, però bueno. Però bueno, això ja És cert. era... Vale, llavors, jo vaig demanar primer la crema de carbassa, no sé si tens una foto per allà. Tenim foto de la crema carbassa. I diré que estava bastant bona. Estava bastant bé. Tot i que la pinta així d'entrada... Fuà, Sí, jo No, quan vaig però rebre la foto he de estava dir que... cuidat. Ojo, no sé jo, Estava cuidat, La Cuida't. sensació general, m'arriba web des de fora i tu veus la imatge des de fora i sembla un bar curíssim. A més, per on està situat, sembla molt cutre i es diu Casa
Paco, vull dir, siguem-ne conscients. Però realment el menjar ens anava agradant i el tracte també, i fins i tot la decoració del propi bar, era molt millor de les nostres expectatives. Un cop entres ja veus que a la paret hi ha quadres, hi ha plantes de decoració, no sé. I relajado, Sí. De fet, jo només vaig anar al lavabo perquè havia d'anar i perquè volia veure què em trobava. I no sé si podem posar la foto perquè va ser tota una sorpresa per a mi. La tenim. Hòstia, Tenim la foto. Hòstia, Increïble. Increïble. Però bon lavabo. Increïble. Aquí ens vam trobar diferents coses. Per començar, aquí tenim un lavamanos de Baby Shark que per motius que desconeixem i que esperem que no hagi succeït gaire, això de que se'ls emportin, però demanaven que, sisplau, no s'emportessin el gel, perquè devien haver tingut algun cas de robatori de gel. Em sap molt greu per la gent de Casa Paco. S'ha de ser ruïn, S'ha de ser ruïn. S'ha de ser La mala veritat persona. he de ser bastant brut. Fem una crida a la policia perquè investigui el cas. Una cosa, parèntesi. Acaba d'entrar al chat el puto Òscar de Sevilla. Hola, buenas noches. ¿Es el cabote? ¿Sí o no? Sí, Jewel Play, chaval. Al cap de la seva internacional. Internacionales. Internacional. Es pot parlar de que Llavors, tenim hi ha 33 moltes espectadors i coses. 34 seguidors? Damn. Poco se habla. Poco se Hi ha una altra de les coses que ens va xocar molt, i Sí? és que totes les persones que hi havia al bar treballant eren dones. I clar, el bar es deia Casa Paco. Llavors no enteníem massa bé què va passar i en Gerard va decidir preguntar. Veiem on estava en Paco. Havien de preguntar quién és Paco i on està. Crec que en Xus me pot respondre molt bé aquesta pregunta, crec que li va fer bastanta gràcia. Bé, home, és que el Paco, tal com m'esperàveu, amb un nom com aquest, doncs, era un personatge bastant pintoresco, segons ens ho van explicar. No ens va dir massa, però ens ho va dir tot. Ens va posar una cara com de... El Paco, uy, madre mía, el Paco. Ay, el joder, Paco. ¿cómo Ay, le el haría Paco Paco este que Un no. pillín o què? És un trapella? En poques paraules ens va dir que Una mica estava sí. a casa seva tocant-se els ous. O sigui Bàsicament. que era l'amo i que Indirectament. estava ahí pa... Això mateix. Sí. Pa cobrar. I era el seu cap i sí, estava ahí relajado, bàsicament. Però sí, un màquina, el Paco, un referent. Un geni, molt bé. I llavors, l'altre que va passar així destacable és que vam aprofitar per celebrar l'aniversari del Sergi. No sé si em pots punxar la foto. Ah, sí, ojo, Sergi, moltes felicitats. Sí, bueno. Ole. Felicitats, Sergi. Arrastre. Moltes felicitats. Sergi. Bastant Bastant arrastre. Hola, Sergi. Bueno, doncs ja està. Sí, Ja està, i ha acabat. Té copi. Doncs ja ha acabat el company. Però el que hem celebrat l'aniversari del Sergi, però el tema és que el seu aniversari va ser com fa un mes. Però la senyora es va implicar molt, haig de dir. O sigui, li va portar el regal, li va Això posar s'ha de valorar. veles, Això en un bar sempre s'ha de valorar. Aquesta vam disposició. cantar moltes felicitats. Sí. Ah, una locura. Llavors, en conclusió, la sensació era una mica aquesta, que el menjar era molt millor del que ens esperàvem i que el preu era bastant raonable pel que podies esperar de Casa Paco. Llavors, no sé si podríem passar les valoracions. Sí, les tenim. Un 7,5. Les valoracions. Tenim aquí el bar Casa Paco Sí. posant-se primer, evidentment. Obvio. Ojo. Sí, això un 8. Sergi, ¿qué te ha parecido el bar? Sí, jo també li vaig posar un 8. El bar, pues la verdad es que bastante bien. La veritat és que a mi m'ha agradat bastant el bar. No li posaria un 10 perquè crec que podrem trobar bars millors. Ara bé, jo crec que un 8 és una bastant bona nota perquè el bar m'ha agradat, però tampoc és aquí el bar del segle. No, però el recomanem, El recomanem. Sí. Sí, molt recomanable. Visiteu- De fet, Visiteu-lo. ojo, Digues. important això. Dimecres fan fideuà i dijous paella. Vam anar... Ai, dimarts... Recién hecha. fideuà i dijous paella. Recién Nosaltres vam hecha. anar un dimecres. Recién hecha. I volem tornar algun dia. Ojo, Sí. I de manera extraoficial ja, perquè tornar a parlar de Casa Paco, pues, un conyazo, tio. Però sí, vull dir, ojo, molt recomanable, la veritat. Hòstia, està molt I bé, todo està casero. molt bé. Sí. La verdad que sí. No sé Podríem- si pot... Podríem la titular-lo foto de grup. Podríem titular-lo com el bar sorpresa de la Roureda, Home, a més sí, és que com tio, amagadet. sí. Molt amagat, realment, ens va costar trobar-lo. Sí. No, A veure, no, parlem una mica amb sí. molt amagat. com el veu trobar?
O sigui, com veu acabar aquell bar, bàsicament? A casa Paco. Bueno, Bueno, aquell la restaurant. qüestió és que per preparar la secció doncs, em vaig posar a buscar algun bar que pogués semblar divertit i vaig posar-me a mirar i tal, doncs aviam, Casa Paco em va cridar l'atenció. Casa bé. Paco con el nombrecillo que tiene. No, a ver. És canallita ja, Casa Paco. Era el target. Canallita. És trapellita. Estava dins el target de Target, cròniques sí, sí. marcianes, totalment. La verdad No, que sí. sí, o sigui, la veu encertada de ple. Vull dir... Total, Molt bé. total. T'ha dit que estàvem anant a per Bona algú que donés molt contingut, que poguéssim rajar, però és que ens vam trobar algo impecable. Estava bona, en veritat. Us vau trobar una jollita, I no ho sabíeu. Però és que- Em vaig sentir enganyat. Jo- en plan, Jo volia aquí que... I de cop entro al Jo queria que lavabo i em trobo ens allò. algo. Tu estaves La en plan... màxima- la Jo màxima queria sorpresa al contenido, lavabo. no? Jo La queria... màxima sorpresa. Sí, sí. Ah, bueno, tio. Doncs crec que ens queda un 7,75, no, de mitja? Sí, Que jo poso Sí, un 8, el Sergi crec que ha dit un 8. Un 8, sí. vosaltres- el torno a posar. La mitja final és un 7,75, per la qual cosa es posa Aplaudes, primer. aplaudes. es posa primer de Primer, moment. primer. Aplausos en el chat. Molt bé. Aplausos Està en bé. el chat. Aplausos en el chat. Doncs Molt res, sorprès. moltíssimes gràcies per aquesta review, tio. Molt bé. Ens agrada. Molt bé, a vosaltres. Doncs Doncs ens crec que despedirem. hauríem d'anar- Sí, ens despedirem. I anirem a parlar amb els convidats, si un cas. Molt bé. Vale. Molt bé. Vale, Doncs moltíssimes moltes gràcies. Ens veiem. Moltes Adéu. gràcies a vosaltres Gràcies per Que vagi també. bé. Ens veiem, nois. Ens veiem. Adéu. Ole. Sí, jo diria que sí. Vale, doncs, bueno, comencem. Benvinguts, nois. Merci. Encantats de tenir-vos aquí. La veritat és que... Bueno, ens fa il·lusió, Vull dir... Jo he escoltat una miqueta, us he escoltat una miqueta. Perquè el Gerard també ha fotut la xapa, bastant. Però Sí, això sí. realment estic content, o sigui, m'agrada bastant el que he escoltat. Si voleu Una grata presentar-vos sorpresa. una miqueta... Sí. Júlia, Què? Digues tu. Feu-vos-ho vostre, zero pressió. Només hi ha Bueno, 35 espectadors. Cap problema. sobre navegant, doncs, és el tema nou que ha sortit ara i realment no té res a veure amb el que havíem fet fins ara i a nivell de treball també hi ha molt més treball al darrere del que pot semblar fins i tot i nosaltres estem molt contents amb el resultat que ha sortit, realment estem molt contents i estem molt contents de com està quedant el que sortirà també. Vull dir que tenim ganes de començar a rodar. Navegant és el nou tema que heu fet, no? Sí, sí, L'últim. I... Sí. Bueno, he De preparat... fet, si em permeteu, vaig a buscar-lo a YouTube i el passaré el link pel xat. De totes maneres, mira, mentre estàs fent això, he preparat un petit tros de més o menys el drop, diguem-ne, del videoclip. Si voleu el poso en un moment i llavors continuem, ens expliqueu una miqueta tot. Com va anar, jo què sé. Vale. Us sembla? Vale, Sí, doncs sí, i tant. el passo un momentet. Vull conèixer el foc, la flama que encén tot el meu amor i em fa viure. Vull caminar al teu costat. Vull conèixer el foc, la flama que encén tot el meu amor i em fa lliure. Vull caminar al teu costat. Molt De bé. locos, Sí, sí. De locos, nois. Molt bé. És increïble. Xapó. La veritat és que m'agrada molt. M'agrada molt. Bueno, jo tinc alguna pregunta. El tema del videoclip, on el veu gravar i tot això? Com ho vam fer, Júlia? Com ho vau fer? Bueno, doncs, el nostre tiet té un estudi perquè és fotògraf Mhm. i ens el va deixar, bàsicament, per poder fer allà el tema de la gravació, perquè per tema Covid, estar a l'aire lliure, sense mascareta i tot això, doncs, era més complicat.
És a dir, teníeu Llavors no es va fer. alguna altra idea de videoclip i veu tenir que canviar-la pel tema Covid o ja més o menys és el que teníeu pensat? No, és que quan vam començar a pensar el videoclip ja hi havia el Covid, per tant no vam haver de canviar res. Vale. Està bé. I Mm. el tema de la lletra, hi ha algú que la va escriure més? Algú que... Com va anar El això? rock, el rock. El rock? La va escriure tot el rock? Sí, l'únic que, si em preguntes cap on van els tiros i amb què em vaig basar, em sembla que no t'ho sabria dir. Bueno, està bé. Bueno, jo us volia preguntar una mica dels projectes que heu dit així una miqueta que vindran. Si... No sé si em podeu dir res, si no podeu dir res de res. No sé. Sí, bueno, dir que... A mi m'han Bueno, la comentat que hi ha idea- projectes, que hi ha cosetes. Sí, Vale. sí, exacte. La idea inicial era fer en format EP 4 cançons Sí. i un disc petit, però s'ha acabat optant per fer-ho una mica més lliure, adaptant-nos també una mica a la situació que estem vivint ara. Sí. I llavors mirarem de fer-ho per separat. Així com hem tret Navegant ara, doncs també això ens permet seguir treballant amb la resta de projectes que tenim i mica en mica doncs anar traient-los a la llum i que surtin així. Vale. A veure com va. Més que treure'ls junts, treure'ls un a un, no? Teniu... Aquesta és la idea, però ja veurem. Com que ens hem d'anar adaptant a tot, Clar. i ja veurem com ho fem. Clar, perquè la situació no és la millor tampoc. O sigui, és a dir, us ha... El tema Covid, amb el panorama que hi ha ara mateix, el tema bolos i això ja està descartadíssim, suposo, de moment. Totalment. Vale. Sí, sí. I us ha suposat alguna complicació amb el tema del llançament de la cançó a l'hora de promocionar-la, de donar-vos a conèixer amb aquesta cançó, diguem-ne? Jo diria que no. El que potser ens ha perjudicat més és per tema d'anar a l'estudi, gravar la cançó i aquestes coses, doncs que no hi podíem anar amb 3 persones al mateix dia o 4 persones al mateix dia. Havíem d'anar d'un a un o de 2 en 2 i gravar el que havíem de gravar. Per tant, sí que hem anat més lents amb aquest tema, però no crec que per fer la promoció ens hagi... Vale, o sigui que... Vale, clar, perquè en principi és tot més per internet, suposo, i... Sí. Vale. De fet, ens va enganxar ple confinament, eh? Estàvem treballant amb Navegant i ens va enganxar el confinament i ens fins que no vam començar a treballar-ho per aquí a internet, va passar un quant temps. Ostres, o sigui, el tema el vau començar a preparar, diguem-ne, per internet. No, abans del confinament l'estàvem preparant ja. Vale. I va venir el confinament, vam haver de plegar, de parar-ho tot, com tothom. Sí, és a dir, suposo que la idea era treure-la abans, no? I s'us ha complicat la cosa. Sí. Vale. Sí. I de cara als projectes, teniu alguna previsió? És llarga, és curta? La idea és... Sobre la marxa, què? No, en principi tenim alguna muntat ja i abans del que ens pensem treure alguna cosa més. Vale. Ja et dic, no et podem dir tampoc exactament què passarà. Però... Ja. Però no trigarem tant com hem trigat a treure Navegant. Bueno, ja està bé. Perquè Navegant l'heu començat a preparar abans del confinament, dius, que suposo que és cap al març o així, o una mica abans i tot. Potser abans i tot. Déu-n'hi-do. Quasi un any, llavors, no? Sí. Déu-n'hi-do. Bueno, no sé si tens tu alguna pregunta, Gerard, que estic donant-li jo molt aquí. Ja, no, tenia jo pensat fer algunes altres, però he dit, collons, ara que porta carrerilla, Perdó, anava deixem-ho fer. embalat. Sí, anava embalat. Cap problema.
Jo volia preguntar sobre el grup en general, si hi ha bon rotllo, algun salseo que ens podeu explicar, si la situació Covid ha donat peu a algun rifirrafe o alguna Si es pot explicar, vull dir. No, No, home, no, O si és potser, secret o alguna tal, cap problema, no? potser hi Però ha no, algun... a veure, guillo que ens podeu donar. en general ens portem tots molt bé. Vull dir, som un grup d'amics al final. Ens hem anat Sí. coneixent més mica en mica, però, per exemple, el Roc i jo som cosins, Mhm. i llavors, clar, som tots al final, ens coneixem i hi ha bon rotllo i també això ens permet poder-nos dir les coses, bueno, com vulguem, no? És a Sí dir, que és veritat. sou amics primer i després músics, no? En aquest aspecte, en quant al grup. Bueno, quan va començar tot, que vam decidir començar a tocar coses, allò que necessites instruments i, hòstia, un coneix a l'altre i va ser així. Vull dir que primer va sorgir la música i després ens vam conèixer gràcies a això. I bueno, pel que dius de si hi ha, de com ho hem portat, sí que és veritat que amb això del confinament, al final quan deixes de veure algú durant molt temps, és una mica complicat després tornar a engegar motors sempre costa. I amb això sí que ho hem notat una mica. Però bueno, ara estem començant a rodar, que és el que volíem, i tenim moltes ganes, la veritat. Estem motivats. Vale, és a dir que ja, Compte. a partir d'aquesta cançó ja, suposo que ja agafeu, ja anirà tot veure. més rodat, tot més seguit, no? Bona és la La idea. idea és aquesta. Molt bé, està bé. Bueno, Gerard, tu si vols fer les preguntes aquestes, explicar-les una miqueta com Sí, va això. hem fet un parell de preguntes, vale? Una per cadascú d'un què prefereixes i una tonteria, més que res per donar una mica de vida i tancar. Pel rock tenim una que és: què preferiries, reencarnar-te en una mosca o un cuc? Xorrades que hem fet. D'acció. El que tu vegis. Una mosca o un cuc, el que et faci menys ràbia. M'he perdut la pregunta, em sap greu, però se m'ha tallat. Cap problema, cap problema. La pregunta és si preferiries reencarnar-te en una mosca o un cuc. En un cuc, 100%. Alguna raó en específic? Bueno, les mosques mai m'han agradat gaire i em sembla que duren poc, sobretot si viuen dins d'alguna casa. I, no sé, el cuc em sembla que té un món bastant més gegant i més desconegut per mi i deu ser molt interessant. Està bé, està D'acord, bé. d'acord. Acceptable. I per la Júlia tenim: què preferiries, quedar-te parada, perquè hi ha una avaria, per exemple, amb el cotxe, durant molta estona en una cabina d'esquí, o sigui, a mig camí d'una cabina d'esquí, o en un ascensor? Pinoski. Home. Sí? Sí, sí. Allà, tirada enmig de la neu. Sí, Incomunicada. prefereixo tenir vistes que no pas estar allà en un ascensor sense poder veure res. Bueno, sí, és una bona raó, realment, no tinc... És una bona raó, sí. No tinc... Està atrapat per estar atrapat, com a mínim. Sí. Està bé. Doncs, bueno, no sé si voleu afegir alguna coseta, dir alguna cosa més, o... Sí, si voleu fer promoció d'alguna cosa que tingueu per endavant o... Bueno, no, aprofitar. Digues. No, que es mirin el videoclip Sí. i que ens donin reproduccions a l'Spotify també. Sí, exacte. Bueno, el grup és Atrets, ja ho sabeu, ho hem posat a les històries Està al d'Instagram. títol, també. Sí. I res, us el recomano molt. Jo no el coneixia fins fa molt poc i va en sèrio, m'ha agradat molt. O sigui, a part de Navegant, que és l'últim tema, té de molt xulos, que estan molt bé, estan interessants. Així que aneu a veure'ls. Doncs molt bé, nois, moltes gràcies, de veritat. A vosaltres. A vosaltres. Que vagi molt bé. Que vagi molt bé. Igualment. Adéu, nois. Adéu. Adéu.
Vale. Em poso el main aquí, vale? Perquè hem tingut algun problemet amb el tema càmeres pel que es veu per allà dalt. Estan preparats ja, vale, ells? Em queda configurar una petiteta cosa. Si em deixeu un momentet, jo el configuro i ens hi posem a full ja. La idea és que són 3 persones, vale, llavors jo trec això d'aquí, poso això així. Bueno, us explico una mica, vale, ja que estem. Anem a fer debat, anem al debat ja, anem amb la Laia Silvestre, l'Ivan Lechuga i el senyor Marc d'Espectro. Entrem ja, vale? M'he quedat sol, li foto, Anem-hi. D'acord. Però bueno, Ya lo sabes ya. què tal? Lechu, no se't veu? Se'ls veu? Sí, se'ls veu a tots no et veig jo a perfectament. Discord, cap problema. Ai! Por cierto, Ara sí. Estem en grito un directe. poco más, estoy bien de Estàs bien, sonido. estàs bien. Està tot perfecte. Tot perfecte. Uah. Molt bé. Bé, benvinguts, senyores i senyors, a la secció gran, la secció del debat. De Vale, tots. introduïm aquí a la Laia Silvestre, la xicota d'en Pau, a l'Ivan Lechuga i en Marc Arjona, que realment ens referirem a ell com a Espectro. I jo mateix al debat, que jo debatré, i en Pau, que farà de moderador del debat. Ho faré el millor que pugui perquè no ho he fet en la meva vida. Però és s'intentarà, ho farem com puguem. No... El debat, el tema sobre el debat és la pena de mort. És veritat. A favor o en contra. Jo el que faria és... primer que diguin cadascú amb aquesta, o sigui, la seva posició i llavors ja li fotem el debat a tope, si us sembla? Por mí, perfecto. Perfecte. Genial. Molt bé, doncs, bueno, si voleu, comencem per la Laia. Laia, estàs a favor o en contra de la pena de mort? En contra. Estàs en contra? Molt bé. Marc? Yo estoy completamente a favor de la pena de muerte. Completamente a favor. Molt bé. I tu, Ivan? Muy a favor. Molt a favor. Molt bé. Bueno, finalment tu, ja que participes, Gerard, també digues la teva posició. Jo estic en contra. Vale. Com podeu veure, ha quedat un bon 2 versus 2. Pau Vega aquest vol als gulags. Pot ser, ho descobrirem, ara quan fem el debat. En fi, tenim 2 posicions molt a favor de la pena de mort i 2 molt en contra, així que això ha de ser divertit. Molt bé. Bueno, si voleu que algú comenci donant arguments, donant la seva opinió una miqueta sobre per què està en contra, per què està a favor. Algú comença? Algú vol Que donar empiecen los que están a favor y luego debatimos el resto de opiniones. No, pero si tú tenías ganas. Yo sí, yo tengo. Pues va, empieza. Bueno, Si, venga, me toca. si voleu, comenceu el que esteu en contra i llavors ja anem enllaçant coses. Us sembla? Perfecto. Pues vinga. Pues nada, me toca romper el hielo. ¿Por qué estoy a favor de la pena de muerte? Mucha gente pensará que es una locura, pleno siglo XXI, pena de muerte, eso ha quedado muy en la Edad Media, eso ya no se lleva a día de hoy. Yo creo que para gente, ojo lo que digo, ¿vale? Para que luego no se tergiversen palabras. Para gente reincidente, con crímenes muy bestias, que puedan dejar secuelas a personas y que una pena de por vida en cárcel, ¿vale? Una cadena perpetua, no les funciona, sí que le aplicaría yo la pena de muerte. En esos casos yo sí que estoy completamente a favor. Personas que han tenido oportunidades de reincidencia a la sociedad actual, no las han aprovechado, han sido reiteradas ocasiones las que han cometido crímenes atroces, entonces sí, nos los quitamos del medio. No sirven para la sociedad. Entonces, yo creo que sí que tengo ese pensamiento un poquito más bestia contra esa gente. Coger una pena de muerte y meterla con una persona que a lo mejor, yo qué sé, ha cometido solo un asesinato, que dices, coño, un asesinato es muy grande en Estados Unidos, sí que se hace por asesinato. Pues, oye, yo creo que por un asesinato tú puedes
tener un momento jodido, ¿vale? En la vida donde no puedas controlar ese instinto y te puedas cargar a alguien. Un momento muy malo tienes que tener, también lo tengo que decir. Pero una persona así puede volver a estar metida dentro de la sociedad sin ningún tipo de problema. Ahora, violadores reincidentes, pederastas reincidentes, violaciones con pederastía, bueno, los crímenes más atroces posibles. Entonces, para esa gente yo creo que sí deberia haver pena de muerte. Molt bé. Ivan, vols afegir alguna cosa? Estàs d'acord amb el que diu el Marc? Totalmente de acuerdo. Lo que añadiría es que siempre tiene que haber pruebas demostradas que es culpable. No puede quedar ningún resquicio de que es inocente, de ninguna posibilidad de que debe ser inocente. Puede ser inocente. Tiene que ser 100% culpable. Vale. Ivan, treu-te i posa la càmera un momentet que sembla que se t'ha... Ah, vale, ja està. Tot correcte. Sí? Ja està, sí. Vale. Vale, Guai. perfecte. Bueno, aquesta és la posició, l'opinió de els que estan a favor de la pena de mort. Si voleu començar ja a dir la vostra opinió, els que esteu en contra, si el que voleu és, en comptes de dir la vostra opinió, ja començar a dir la vostra opinió, però rebatent una mica el que ells han dit, com veieu, vosaltres mateixos. Jo començaria rebatent, si em deixa el Gerard. Tot teu. Primer, això que ha dit el Letxo, que és el més recent, tenint en compte que als Estats Units té un sistema judicial molt millor valorat que el que té a Espanya, per exemple, tenint en compte això i que un de cada 20 condemnes a mort eren innocents, aleshores no ens podem fiar gaire de que el sistema realment condemni a la gent que era culpable. A més, no tothom pot accedir igual als mateixos advocats i acaba sent una cosa bastant classista. Si mirem països on tenen pena de mort, al final la gent que acaba sent castigada són gent d'un nivell socioeconòmic superbaix. Per exemple, només miren una mica l'últim condemnat a pena de mort a Florida, un home afroamericà amb una patologia mental que no se li havia detectat fins al moment de cometre el crim i d'un nivell socioeconòmic molt baix. A més, una persona que és rica podrà accedir a uns advocats que no pot accedir una persona que no té aquest nivell econòmic. A més, digues. Si us sembla, de tant en tant comentaré una mica el que diu el xat també, perquè, o sigui, les opinions, vale? Més que res perquè també entrin una mica al debat i vegin, i participin, vale? Una persona diu, llavors el problema no és la pena de mort, és la justícia. Evidentment, la justícia té un problema i aquest país encara més. A veure, tenim en compte que tenim persones castigades a 100 anys a la presó per fer un referèndum. Vull dir, això és indubtable que hi ha un problema amb la justícia. La cosa és que no hi ha cap país actualment on la justícia sigui 100% fiable. I és el que us dic, que als Estats Units està molt per sobre d'Espanya i un de cada 20 condemnats a mort era innocent. A més, m'agradaria parlar del que ha dit el Marc, que és que la gent reincident. Bueno, la gent reincident, la majoria de reincident és gent amb un nivell socioeconòmic molt baix i a més és gent que normalment té patologies mentals. Una persona rica pot permetre's, o una persona en un ambient on els seus pares s'han preocupat d'ells tota la vida, li poden detectar una esquizofrènia paranoide amb 10 anys, però una persona que potser no ha viscut en aquest ambient no la detectaran fins que no cometi el primer crim. I perquè reincideixi, si la deixen anar a fora, al carrer, sense cap psiquiatre que li controli res, és obvi que tornarà a reincidir perquè aquesta persona no té els recursos. I ja està. Vale, Gerard? Jo coincideixo amb tot el que diu la Laia i afegiré també la part ètica i moral de la pena de mort. I jo és que crec que ni com a persones ni com a govern ja en si tenim el dret ni el privilegi d'escollir qui viu o qui mor. Al igual que un assassí, per exemple, per què castiguem un assassí? Perquè ha decidit que una persona ha de morir. I això no ho podem fer mai, no tenim poder, no hauríem de tenir poder sobre el moment en el que mor una persona. Llavors, per molt difícil que sigui, o sigui, per molt dur que hagi sigut el crim, per molt tal, no és el nostre lloc decidir si aquella persona mor o viu. Llavors,
també coincideixo molt amb la Laia amb l'estat socioeconòmic de la gent que normalment arriba a la pena de mort, i és que serà per casos que hem vist de gent que ha fet crims horribles i que s'ha escapat amb una pena mínima o inexistent simplement perquè s'ha pogut permetre els millors dels millors advocats, i gent que per portar mig gram de Maria li han cascat no sé quants anys a la presó. Això a Amèrica, per exemple, passa totes les vegades. A part de que el sistema judicial no és just, realment no està estructurat suficientment bé com per garantir la seguretat de les conviccions, direm. Llavors, crec que és un risc massa gran i que no compensa en cap moment el tenir-la implementada. És a dir, si 99% de les vegades la persona condemnada a pena de mort i executada és la que tocava, aquest 1% segueix pesant molt més que el 99%. Per molt que sigui molt més petit, per molt que sigui una persona de cada 1.000, segueix sent una persona executada injustament contra 999 que no. Però hi ha altres maneres d'impartir justícia, hi ha moltes maneres de reconduir a la gent. La pena de mort crec que és molt antiquat, molt bàrbar, diguem, i crec que no és necessari en una societat com la que tenim. Crec que el que realment necessitem és solucionar el problema que té la justícia en si, però no executar gent. No, executar ho estic exagerant, però realment és el que fem. Estem assassinant, estem convertint el sistema judicial en un assassí. Llavors, jo crec que això, ara mateix, en el segle en el que estem, no és gens necessari. Hi ha altres vies i altres maneres de castigar. No estic dient que no se'ls hagués de castigar, òbviament. Un violador reincident, per exemple, tot i que el de reincident al final és igual. Els crims s'haurien de castigar justament. Crec que la pena de mort a vegades és més una venjança que la justícia. Si tu mates algú, aquella persona que ha matat no l'has de matar, l'has de castigar. La venjança no és justícia, i crec que d'alguna manera la pena de mort, depèn de com la miris, és més una venjança que no és justícia, i crec que no és necessari, i crec que hem evolucionat lo suficient com a societat, encara que a vegades no ho sembli, hem evolucionat suficient com per no necessitar executar gent. Vale, us comento una miqueta, val, que diuen pel xat. Pau Fàbrega, 4, diu que si una persona ha fet un tremendo delito es mereix viure tancat, si el mates li fas un favor. I el Xusma diu, ojo a les mancances del sistema penitenciari. També. Diuen, potser el més ètic seria aplicar cadena perpètua i deixar triar el condemnat si vol aplicar-se la pena de mort o no. Hi ha molta gent que argumentaria en contra pel fet de que, en funció del país, mantenir una persona de per vida a la presó és un cost de l'Estat. Voleu dir alguna cosa? A mi m'agradaria dir una cosa un moment. I és que crec que està mal plantejat. Jo crec que la presó no hauria de ser un càstig. La presó ha de ser una manera de reinsertar una persona a la societat. Normalment les persones que cometen crims són gent amb malalties mentals. O sigui, vamos a ver, la majoria de gent no és capaç d'assassinar perquè tindria remordiments. I quan parlem de és que hi ha molts psicòpates, la psicopatia és una malaltia mental. Aleshores, jo crec que les presons han d'estar plenes de psiquiatres i educadors socials que s'encarreguin de reintegrar la persona, no de castigar-la. I crec que la cadena perpètua, en casos que no es pot reintegrar, tot i que no la defenso, podria acceptar, però així, decretar cadena perpètua sense ni tan sols haver intentat reintegrar una persona a la societat em sembla bastant malament. Home, sí, és el problema que hi ha, és a dir, la presó ara mateix és un lloc de càstig i de reclusió més que d'ajuda. Al final hi ha gent que, per exemple, ha estat abusada tota la seva vida i després doncs es rebota. No els estem excusant ni justificant en cap moment. Òbviament el que fan igualment és dolent. Igualment han de pagar pel que han fet. Vale, però hi ha altres maneres. Marc, Iván. Pues, a ver, ¿por dónde empiezo? Laia había dicho una cosa bastante interesante sobre el tema de la justicia americana. No podemos decir que un país tiene justicia cuando no la hay. Es decir, América no tiene justicia, América tiene dinero. Se acabó. Es decir, si tú tienes dinero vas a ganar un juicio.
Si no lo tienes, no. Y allí en Estados Unidos van así. En Estados Unidos está muy mal implementada la pena de muerte. Lógicamente está mal implementada en Estados Unidos, porque en Estados Unidos es como que pasen casos, pena de muerte, pena de muerte, pena de muerte, pena de muerte. ¿Qué ha hecho? Ha robado. ¿Es negro? Pues pena de muerte. ¿Por qué? Porque es negro. Estados Unidos tiene una base racial y socioeconómica muy bestia. Muy bestia. Es decir, si tú eres una persona que vive en suburbios, eres una persona que no vive económicamente estable y demás, para Estados Unidos les vales una mierda. ¿Por qué? Porque seguridad social de pago, tienes todos los derechos básicos de persona, bueno, para una persona de pago, es decir, allí, ¿qué más da? Es decir, yo puedo ser el puto Jeffrey Epstein, hacer lo que he hecho y aún así salirme de rositas si me denuncias tú. ¿Por qué? Porque tengo 400 millones de euros en el banco. Me va a dar igual que tú ahora mismo vengas y me digas, es que has violado muchos niños. Sí, empezar a tirar de la cuerda, venga. Millones por aquí, millones por allí. Te cubro de billetes a ti. Cubro de billetes al otro, cubro de billetes al de más allá. ¿A quién le estáis tirando la cuerda? ¿A mí o al que yo os vaya a decir que le tenéis que tirar la cuerda? Es decir, así funciona Estados Unidos, para empezar. Entonces yo digo, un sistema de pena de muerte. Sí que es cierto que las personas reincidentes pueden tener enfermedades mentales, pueden estar coaccionadas a hacer algo así por patologías psicológicas. Es decir, no te lo voy a quitar. Pero si tú ya sabes que esa persona ha reincidido una vez, solo una vez, y tú ya sabes que está bajo una psicopatía bastante fuerte, a la que lo vuelva a hacer 2 o 3 veces, o lo encierras de por vida, que es lo que decían en el chat, que eso, tanto a ti como a mí, como a Gerard, como a todos los que estamos aquí y todos los que están en el chat, nos va a costar un dinero, porque esto se paga con impuestos, o coges y mira lo que decían en el chat, que pueda decidir esta persona, pero esa persona no está en su sano juicio, entonces no va a poder decidir. Su familia decidirá que no. Entonces es la justicia. No es ninguna venganza, es simplemente la justicia lo que está diciendo el que debería, cómo debería actuar. Es decir, está bien éticamente o no esté bien éticamente, nos lo vamos a comer. Las cosas, las evoluciones que han habido en esta historia éticamente correctas nunca han sido. Porque esto simplemente no se puede aceptar. ¿Por qué? Porque no es éticamente correcto. Vale, cuando probemos todos los tipos de champús en animales o probemos vacunas en animales, nos quejamos. Y luego que nos lleguen mal a nosotros, entonces nos quejamos el doble. Pues antes de pasar por un humano, una prueba dermatológica testada, pasa por animales. Eso no es ético. Hay animales que mueren porque le ponen un poquito de champú y se les corroe la piel. Entonces, ¿eso es ético? Para mucha gente no. ¿La pena de muerte es ética? Para mí tampoco es ética. Pero creo que es una manera de librarnos de un cierto sector reincidente, ojo, reincidente, que nos va a costar a nosotros dinero que yo no tengo ganas de mantenerlos y luego que, oye, su familia tampoco lo va a mantener. Siendo sinceros. ¿Por qué? Porque la familia lo ha dejado de lado a la mínima que tal. En otros países con pena de muerte, por ejemplo, Japón. En Japón hace unos años, creo recordar, no sé si era 3-4 años, disculpadme, no os puedo decir una fecha exacta, hubo un asesino serial que mató a... No me acuerdo si eran 24 jóvenes, no me acuerdo la cifra, pero bueno, era una... era unas cifras exorbitantes. Lo que hacía el chico este era que quedaba con chicas en su casa, hacía ver que todo iba bien, Mic off. les pegaba por la espalda, las descuartizaba y entre las paredes de su casa guardaba los trozos. Hasta que no se empezaron a coscar los vecinos de que olía algo bastante mal, y lógicamente huele a gato encerrado,
Mic on. No le dijeron nada. Ahora, pasaron meses. Cuando pasó eso, la policía lo detuvo. Y adivinad qué. A día de hoy, aun habiendo hecho todo eso, sin psicopatías, porque no tiene psicopatías, no le han decretado pena de muerte después de semejante matanza en una sola habitación, porque todo pasó en una sola habitación. Es decir, un país que también es muy estricto con sus leyes y con sus normas. Japón es muy estricto. Si matas a alguien en Japón, a lo mejor puedes ir preso. Matas otra vez, vas a ir preso más tiempo. Matas una tercera vez, se te acabó el juego. Y así va. Y creo que podríamos aprender de una vez de un país que socialmente, ojo, en otros aspectos dan mucho por culo y dan mucha peste los japoneses, pero en que algo a nivel jurídico están muy bien posicionados, se podría aprender de ahí y se podría aprender a cómo decretar una pena de muerte y cómo hacerlo para que sí, pueda haber un 1%. Es mucha gente inocente muerta, pero... Y lo siento mucho y lo digo con la mano en el corazón, porque me podría tocar a mí, le podría tocar a cualquiera de mis familiares, ¿vale? Pero prefiero un 1% muerto que el 99% ahí, encerraditos en una prisión, que en 2 días, hostia, que me he comportado muy bien, toma, guardia, échame un cable. Y van a estar otra vez en un futuro con nuestros familiares, nuestros hijos, nuestro tal, y rondando a sus anchas. Es decir, no me interesa, ¿sabes? No me interesa. Prefiero que cuando llegue un punto que ya no haya más oportunidad. Y se decía, no, has violado, pederastía, asesinos, tal. Lo encierras toda su puñetera vida. Pues sabes que dentro de esa cárcel va a vivir muchísimo mejor que estando en la calle, porque va a continuar con su psicosis mental, lo que le puede pasar por la puta cabeza, pero va a continuar con su paranoia. Y ahí va a continuar viviendo de más. ¿Y qué se les hace? ¿Se les tortura para que vivan mal? No, eso es inhumano. Entonces, la pena de muerte es algo que dices, acabamos tajantemente y se acabó. Es un modo más de libertad. Libertad para él, bueno, pero uno menos del que preocuparse, bajo mi punto de vista. Vale, voy a hacer un poquillo los comentarios, voy a leer un poquillo. Acaban de decir, pues ciérralo junto a Dallas Review. Vale, lo tenía que soltar porque me ha hecho gracia el comentario. Vale, creo que... Aprofitaré per dir un exemple de persona amb pasta que en aquest sistema judicial s'ha lliurat de diverses condemnes, igual que M. Rajoy. O sigui, no podem dir que estem molt diferents als Estats Units quan realment aquí està passant no tan exagerat, però coses molt similars. Claro, por eso yo lo que había comentado era de poder mirar un país que judicialmente esté bien posicionado, como pudiera ser Japón, en este caso, porque me he referido al caso este, y aprender de ellos. A nivel judicial está jodido, pero... M. Ivan, abans de que parlis, la càmera ha tornat a parar-se. ¿Ahora bien? Ahora igual. Ojo. Madre mía. No, ya está, Iván, ya está. ¿Bien? Sí, se supone que sí. Sí, perfecto. Vale, Fot-li. perfecto. Le quería comentar a Gerard el aspecto ético y moral. El ejercicio de la legítima defensa, ¿lo tienes en cuenta? O sea, el que ha muerto no se puede defender. La sociedad se supone que lo tiene que defender, ¿no? A la víctima. Tiene que defender el honor de la víctima, ¿no? Hombre, lo de defensar l'honor és una mica medieval. Però entenc el que vols dir, sí. Però s'ha de defensar a través de la justícia, no a través de la venjança. I clar, és que jo, des del meu punt de vista, jo crec que la pena de mort és la venjança, és el ojo por ojo, saps el que vull dir? Claro, però... Tu no diries el mateix, per exemple, a un violador
el que estiguem violant-lo, saps? No se'm passaria pel cap, no crec que a ningú No, se li però- passaria pel cap. Pero Gerard, el ojo por ojo sería así, por ejemplo, a mí me matan a un familiar y voy yo, cojo una pistola, le meto 3 tiros en la cabeza y me lo cargo. Eso sí que es ojo por ojo. No, la diferència Yo- és que aquí ho Si lo- estàs fent a si nivell lo dice- individual. Aquí Si lo dice no- la justicia, Pero si es a través de la justicia, es la justicia quien decide, yo no decido. Es decir, yo por mí, que se esté preso toda su puta vida, mientras no salga yo, perfecto. Pero si la justicia decide, pues nos lo cargamos, es la justicia. Yo no soy Buena quien solución, fácil, rápida y así te sacas de en medio todos los problemas. Podríamos hacer así con todo, ¿no? No, Es però lo la que te cosa digo. és... Tú me has dicho literalmente que da igual si esa persona tiene una patología, pero es que a lo mejor tú puedes permitirte, o tus padres, si tú tienes una enfermedad mental, te van a llevar a un psiquiatra. A lo mejor a esa persona no. Y si tú la metes en la cárcel con psiquiatras y luego se puede reinsertar en la sociedad, bien. Pero si al cabo de 5 meses esa persona no tiene ningún psiquiatra y estamos Claro. hablando de que a lo mejor tiene esquizofrenia paranoide, no se va a medicar. Es obvio, la gente con esquizofrenia paranoide no se medica. Pero ojo Y es mucho, probable que reincida. ojo mucho cuidado, y perdona por interrumpirte. El tema de que haya una reinserción es porque ha pasado una serie de exámenes en la prisión donde psicológicamente lo ponen apto para volver a pasar a la sociedad, ¿de acuerdo? Hasta ahí todo bien. Ahora, hay mucha gente, ¿vale? Que ya no solo pueda tener brotes psicóticos, pueda tener, yo qué sé, paranoia, esquizofrenia, tal, bueno, que puede tener varias enfermedades. Hay mucha gente que sabe ocultar detrás de esas enfermedades, sabe ocultar muy bien esa misma Tú enfermedad. no Es has decir, conocido nunca a nadie con esquizofrenia paranoide, si no, no estarías diciendo esto. ojo, no estoy diciendo alguien con esquizofrenia paranoide, estoy diciendo, Pues lo has puesto como ejemplo. a ver, coño, porque tampoco me sabría decir 1000 enfermedades, no soy psicólogo. Psicopatía, por ejemplo. Sí, una- Bipolaridad. Dime una enfermedad donde puedes esconder que eres un asesino y que no Eh, sean fruto de eso. De hecho, no te voy a poner ninguna enfermedad, te voy a poner un asesino. En Estados Unidos, un chico que tenía... Ojo. Este chico ya directamente lo metieron después de pillarlo porque había matado a no sé cuántas 1000 mujeres y demás. El chico tenía, halitosis, tenía la boca destrozada y demás, luego se arregló la boca dentro de la prisión y todo el rollo. Pero el chico este, literal, que lo decían todos los médicos, no parece que tenga nada, pero dentro de su cabeza, cuando él lo quiere mostrar, es una bestia, es una bomba de relojería. Si ha violado o asesinado a mujeres, tú no debes tener... O sea, a ver, es imposible que mates a alguien teniendo empatía, porque es imposible, no cabe en la cabeza. No estoy diciendo que tenga empatía, de hecho... Pues si no tiene empatía, tiene una patología que se llama psicopatía, que es falta de empatía y remordimiento. Pero Y que... eso es una enfermedad mental. Ya, pero es que tú, por ejemplo, tú a un militar cuando mata, él sabe que está matando. Y al militar no le recome muchas veces ese remordimiento. ¿Por qué? Porque a lo mejor Hombre, no no es ve- así. Bueno, hay muchos militares que que acaban y dicen, bueno, pues me he cargado a 25 personas. Pero es que no puedes comparar a alguien que se viola y mata. suicidan. Hay Perdó. muchos que se suicidan. Claro, hay otros que se suicidan, lógicamente, pero eso ya va dependiendo de cada persona. Es decir, Afegeixo un es la- comentari que va molt acord amb el que esteu parlant. Vale? Acaban de comentar que tener una psicopatía no implica que no puedas fingir sentimientos para engañar. Tanto, o sea, y tanto. Si precisamente la gente que tiene enfermedades mentales tiende a mentir y a mentir compulsivamente. Pero precisamente por eso es la enfermedad mental lo que te impulsa a ello. O sea, si una persona psicópata finge tener sentimientos, da igual. O sea, lo está fingiendo, realmente no los tiene. Y eso es lo que se tiene que tratar, que és una persona que no tiene sentimientos. I deixeu-me fer un breu incís, perquè és que crec, no vull que es malinterpreti i que es pensin que jo ara estic banalitzant a tots els assassins i que cregui ara que aquí venga todos a matarse y vamos a defenderlo. No, jo no penso això i volia fer aquest breu incís, però és el que penso. Una persona, per exemple, amb esquizofrènia paranoide,
tu pots passar els exàmens a la presó i que et deixin anar i que tu siguis apte. Però si tu no tens una família, no tens un seguiment darrere, no tindràs ningú que et segueixi. I l'esquizofrènia paranoide no és curable. No tens tota la teva vida. Els últims condemnats a mort als Estats Units, per exemple, tenien esquizofrènia paranoide. Tota la seva vida tindrà aquesta malaltia. I si no tenen un seguiment, òbviament mai podrà insertar-se del tot. Jo crec que el problema no és que la gent siguin uns fills de puta, és que el sistema els obliga, bàsicament. I hi ha molta gent que no té aquests recursos i que nosaltres, des de la nostra posició, perquè tots nosaltres tenim aquests recursos, no vol dir que tothom els pugui tenir. I que la pena de mort també volia afegir que a molts països s'utilitza per castigar ideologies. Hi ha 7 països on ser homosexual, per exemple, està penat de mort. O a Aràbia Saudí, si ets dona i poses els cuernos, estàs penada de mort. I aquí a Espanya, si el terrorisme fos penat a mort, hi hauria unes persones que no han fet res que probablement ara estarien mortes. Aleshores, i sí, acabo de mirar-ho, Japó té un molt bon sistema judicial, però sabeu qui té millors sistemes judicials? Els països nòrdics, que no tenen pena de mort. Vale. Ivan, abans t'han pres una miqueta la paraula, vols comentar alguna coseta? Bueno, a ver, una vez has reincidido en los delitos y veas que han matado a gente como tú, no te dan ganas de delinquir otra vez. Quiero decir, también puede ser como medida disuasoria de la delincuencia. Vale. La haya poner caras raras que me debata. Això. Als països on hi ha pena de mort hi ha molta més delinqüència per percentatge d'habitant que als països on no hi ha. Així que la medida disuasoria esta se ha comprobado que no sirve. Vale. Llegeixo un moment de missatges perquè estan enviant bastants, vale? I li dono... I que continuï parlant qui vulgui, vale? Diuen que no és la primera vegada que gent amb psicopatia s'ha saltat controls de reinserció, que ja ha passat. Després diuen que òbviament no supone el mismo riesgo para la sociedad un esquizo que un psicòpata, ¿vale? Sí, en quant als països nòrdics que diuen que allà sempre és de nit, si maten algú no es veu. Llavors... No, però el dels països nòrdics sí que és veritat. Vaig estar a veure de fer un mini documental l'altre dia i realment tenen el percentatge més baix de criminalitat, by far. Vull dir... Claro, pero también hay que pensar, ojo, también hay que pensar que los países nórdicos, a nivel economía, perdona por interrumpirte, a nivel economía están muy bien. Es decir, a nivel económico hay muy poca gente que esté viviendo en submundo, por así decirlo. Vale, pues entonces castigar de pena de muerte estás castigando por clase, eso es ser clasista, básicamente. Solo en los países donde hay diferencia de Producto Interior Bruto por cápita son en los que condenan a pena de muerte. Vamos, que la gente que tiene un nivel más alto de igualdad, donde tiene una socialdemocracia más evolucionada, ahí no hay pena de muerte y hay menos delincuencia. Entonces, en los países donde hay niveles socioeconómicos más diferenciados, al final a quien estás matando es a la gente que no tiene recursos. Y eso es clasista. Vale, pero por ejemplo, estaríamos hablando en Japón, como bien has visto, tienen muy buen sistema jurisdicial, joder, ya no sé ni hablar, pero bueno, tienen muy buen sistema jurídico. El tema que allí en Japón creo que la criminalidad está bajo mínimos realmente. Lógicamente la hay por tema de la mafia, la yakuza, todo el mundo la conoce, no voy a hacer hincapié en ello. Pero las cárceles, sobre todo, estaban pobladas por los yakuza, o por chimpiras, o por gente no de barrio, incluso de gente social, de clase social alta, que a lo mejor, yo qué sé, ha robado algo y lo han metido a la cárcel. Es decir, no estamos hablando de un país que diga, eres social bajo. No, los yakuza realmente son clase social alta. Estamos hablando que son empresarios los yakuza. Okay. No te rebato eso. Aquí Bárcenas también estuvo en la cárcel. No, quiero sí, decir, pero sí. Si miras por porcentajes, y además que Japón está muy bien, sí, pero sigue estando por debajo de los países nórdicos donde no hay pena de cárcel. Claro. Comenten que als països dictatorials com Xina o Corea del Nord, per altres raons, òbviament, els nivells de criminalitat també són baixíssims. Una cosa, Home, sí, clar. Xina o Corea del Nord són els països amb pena de mort
amb les penes de mort més altes. I, per exemple, a Xina o Corea del Nord no es fan públiques les persones a les que maten. O sigui, a dia d'avui no sabem quantes persones condemnades a pena de mort hi va haver a Xina l'any passat. No, piensa que si tú tienes a lo mejor 3 hijos, uno ya se lo cargan. Tú tienes cualquier cosa, o por ejemplo en Corea del Norte, estornudas sin querer encima de la estatua de Kim Jong-un y le estornudas aquí en el ojo, pues también te matan. Es Si la decir, estigués prohibida a tot el món no passarien aquestes coses. claro, es decir, en estos países dictatoriales es como si dices, no, en la Alemania nazi, claro, en la Alemania nazi los judíos, pues bueno, pues Pero venga, Estados Unidos no es una dictadura. ya, pero por ejemplo, China y Corea del Norte sí, y me los has puesto como ejemplo. Si nos Bueno, vamos pero Estados Unidos no es una dictadura. Pero si nos vamos a la España de los años 50, bueno, 40, 50, 60, 70 y un poquito de los 80, con la dictadura franquista, estamos hablando que esa dictadura existía la pena de muerte. Aquí en España ha habido durante un montón de tiempo pena de muerte. De Es eso se decir, trata. vale, pero con dictadura. Sin dictadura, aquí en este precioso lugar que nosotros tenemos que llamar mundo, realmente hay, ojo, realmente hay pocos países primermundistas que la tengan. Ahora, hay muchos otros países tercermundistas que sí la tienen. Y en países tercermundistas la tienen aún no teniendo clase social alta, porque para ellos la clase social baja ya es socialmente alta. Entonces, que tú en Estados Unidos tengas una billetera fresca, que tú puedas darle un montón de pasta a toda la gente y comprar jueces, jurados enteros y demás, eso es una cosa, ¿vale? Pero que en otros países que eso no se lleve, porque en Japón el mero hecho de tú coger, darle así a un policía, toma, 20 millones de yenes, calla la boca. El mero hecho de que el policía haga esto y lo pillen, ese policía se va a la cárcel directamente. Es decir, Quería Vale. corregirte que has dicho que en España no había pena de muerte si no había dictadura. Hombre, obviamente ha habido pena de muerte durante toda Sí. la historia. Y yo creo que la cosa no es aprender de Japón. Es lo que hemos estado haciendo todos los países primermundistas, desaprender. La pena de muerte, primero, que no és ètica. I, perdó, és que estic canviant l'idioma i em costa molt més expressar-me en castellà, perdó. I ho acostumo a fer i no hauria de ser així. Primer, que no és ètica. I segon, que al final, per estadístiques, està demostrat que com més bon nivell de justícia em refereixo, com més equiparada està la riquesa en un país, menys delinqüència hi ha. Ens hauríem de començar a preguntar quin és el problema, si la pena de mort o no la pena de mort o el sistema en el que estem vivint. Perquè jo crec que implementar la pena de mort és un retrocés i el que hem de fer és canviar precisament el sistema en el que estem vivint. No tornar enrere, aplicar la pena de mort, castigar les classes baixes i a sobre intentar canviar i que no hi hagin classes baixes. No té gaire sentit. Vale, comento una coseta que ya va al chat. Digo que de hecho en Japón si cometes un crimen hay que avisar a los vecinos y hay mucha gente que no delinque por vergüenza comunicarlo después. Ivan, Gerard, que esteu més callats, voleu afegir alguna cosa a algú dels dos? Voleu comentar alguna nou? Vull dir, ara estem en un tema així debatint entre ells dos i tal, però si voleu afegir coses vosaltres, endavant, No. Jo de moment coincideixo, vull dir, hi ha moltes més coses a canviar a la societat en la que vivim que la introducció de l'execució de gent. Vull dir, no sé, en el moment en el que tens una sarta de polítics que el que fan és robar, on tens una sanitat que rebenta perquè li falta diners, no sé, preocupem-nos abans en millorar totes aquestes coses abans que introduir la pena de mort. Què vols dir? Jo vull fer una pregunta al Marc perquè el veig molt involucrat això. Vale, abans de la pregunta, deixem parlar l'Ivan perquè si no... Vull dir, ja sé que us agrada a tots parlar molt, però si no el pobre Ivan també... Vinga, Ivan, Vale. fot-li canya. Venga, Gerard. A ver, te quiero rebatir a ti una cosa. Esto de que la sociedad está mal de dinero porque los políticos están robando, que la sanidad está mal de dinero y todo esto, ¿no crees que eso se solucionaría quitando presos que se mantienen en las cárceles? No.
no crec que matar gent sigui la solució a polítics corruptes. És a dir, no crec que sigui just castigar a presos de la baixa societat, perquè, vale, sí, podem treure excepcions, però generalitzant, qui palmarà? Els que tinguin pitjor defensa perquè tenen menys recursos. Castigar la gent que té menys recursos per culpa d'una societat que reparteix malament els diners perquè els governants, els caps del país, decideixen que és millor fotre-se'ls a la butxaca que el país. És a dir, tu com a contribuent o com a futur contribuent estàs pagant uns impostos que teòricament han d'anar a la sanitat, a un milió de coses que contribueixen a la societat del país en el que vius. Sí. Si els teus caps de govern decideixen que el millor fer amb aquests diners que tu els hi dones, que tu religiosament pagues, és fotre'ls a la butxaca, i després la societat, la sanitat, per exemple, amb el cas coronavirus es veu desbordada i tens mascaretes a preu d'or perquè l'Estat no té diners per financiar, o els diners que hauria de deixar-se'ls en sanitat se'ls deixen putos tancs, vale? I que la pena de mort és calderilla, eh? La gent que s'estalviarien és per ells com un cèntim per tu. No serviria ni per contractar 10 metges. No, però no només això, és a dir, jo entenc el que dius, vale, i per què no eliminem a tota la gent aquesta que és un gast mensual, per exemple, de mantenir-los a les presons? Vale, sí, planteja't una cosa, i si fotem a la puta presó tots aquests que roben i deixen de robar? Tots aquests diners que deixen de robar t'asseguro que són molts més que els que es gasta l'Estat en mantenir els presoners. El que m'estàs dient és, efectivament, matem persones que se lo merecen. No, ojo, tú No, habías englobado... Déjame acabar. Déjame acabar, Marc. Tú lo que me estás diciendo es, matem gent, ¿vale? Que se lo merezcan o no, y es otro debate. Y lo podemos hablar también, pero lo que me has dicho es, matemos gente para compensar el dinero que roban los políticos del gobierno, los que nos gobiernan, los capos de nuestro país, para compensar lo que ellos ilegalmente roban de lo que paga el resto de la sociedad, todo el país, matemos gente. Ya, pero como pagaré yo los impuestos, y los impuestos no quiero que se destinen a mantener a gente que ha puesto bombas, o que ha matado a gente, o que es reincidente en sus actos, pues... Pero tus impuestos no solo van a eso. Tus impuestos van también a la sanidad, van a pagarle el tratamiento de cáncer a la abuela de X persona, van a pagar la operación a esta persona. Que tú no quieras que tus impuestos vayan a cierto punto no quiere decir que tú no tengas la obligación de pagarlos. Poner una bomba, en este país habrían matado a medio mundo, teniendo en cuenta que Otegi estuvo 6 años en la cárcel por terrorista y tuvo que venir a Amnistía Internacional a decir, oye, no, que este hombre no era terrorista, para que lo sacaran. Estamos hablando de que la gente que detuvieron en la Plaza Marceta hace 2 años, esta gente estaría muertísima ya. Entonces, si te tienes que fiar de... O sea, básicamente tus impuestos probablemente vayan a una inyección letal a una persona que no se lo merecía. ¿Eso no te lo has planteado? Si tus impuestos van a ir a eso. ¿Y eso te parece bien? ¿No te parece bien ir a darle un plato de comida a una persona que no ha tenido los recursos para que le diagnostiquen una enfermedad mental y en cambio te parece bien que vayan a una inyección a alguien que no se lo merece? Digo, no se merezca, o igual sí. O igual no. Vaig a fer... Pero ahí volvemos a mi argumento básico. Tenemos que mirar que sea 100% culpable. Claro, pero ¿quién puede tener los mejores abogados? ¿Quién tiene pasta? ¿Quién no tiene pasta? Tiene un abogado de oficio que lleva 200 casos más. Y probablemente sea, no porque esa persona sea mucho peor, sino porque le puede dedicar menos tiempo a ese caso. Ojo, lógicamente también estamos hablando que una pena de muerte se efectuará con un estado judicial como el que tenemos ahora mismo. Es decir, ahora mismo aquí en España el tema de justicia está muy mal. Hay muchas cosas que tienen que cambiar para que esto pueda funcionar bien. Y estamos 17 en el ranking, ¿eh? Ojo, sí. Y aún así estamos bastante... Pues ¿cómo estará el resto? Claro, ojo. Yo una cosa que sí que quería decir, ¿vale? Fíjate que yo comparto tu opinión sobre pena de muerte y demás, pero antes habías dicho una cosa de quitarte a todos los presos para no mantenerlos. Eso tampoco me parece lo justo. Digo a los reincidentes y a los que han pero luego delitos graves, ¿eh? Claro, pero que igualmente, pero que habías dicho, mantener a todos los presos. Entonces... A ese tipo de presos, a todos que estén en ese colectivo.
Pues sí, Los presos trabajan, solo por si no lo Claro. sabías. Claro, es decir, que yo cuando este país pueda permitirse estar en el número 1, voy a querer aquí la pena de muerte, porque así creo que podemos ayudar a quitar toda esta gente, ojo, no digo enfermos mentales, sino digo los que sin enfermedad mental cometen semejantes atrocidades, quitárnoslo del medio. Es decir, Pero yo si viviré estás número uno en justicia, tu criminalidad será nula, así que ya no te servirá de nada. Claro, pero igualmente, pero siempre se tiene por si las moscas. Pero no es el caso donde yo quiero ir a parar. Donde yo quiero ir a parar es que antes se había dicho tema de los políticos que roban, tema de los países nórdicos y todo esto. Dices, vale, sí, está muy bien meterlos en la cárcel, pero si esos mismos políticos se blindan para no poder entrar en cárcel como los del PP, porque el PP tiene una ley que les blinda de cualquier mierda para entrar en la cárcel, ¿qué haces? ¿Entras al Congreso con un tanque soviético T-34 y te lías a cañonazo limpio con todos? No. No, pero la solución no es empezar a matar a presos, quiero decir. Espera, A decretarle muerte. no. Simplemente, se nos cayó. ¿Qué ha pasado? Sí. Eh, Se nos había caído. Vale, ha habido un change de cámara, esto guapo, ha estado bien, Perdó, em sap greu. no et Bueno, preocupis. la cosa está en que el tema de que un país funcione bien económicamente, ¿vale? Te va a quitar de un montón de cosas. Pero como no todo es un país perfecto y no nos hemos criado con las costumbres y con toda la cultura de los países nórdicos, ¿vale? Un país Eso- nórdico tampoco, ¿eh? Bueno, pero no nos hemos criado como ellos se crían desde pequeños. Es decir, teniendo... Pues cambia la educación, no la pena de muerte. Claro, pero que igualmente. Pero si ahora mismo no podemos acceder a una mejor educación o no podemos acceder a un mejor esto, si se instaura la pena de muerte, Pero primero tendrás que hacer leyes a favor de una mejor educación que no leyes para las consecuencias que tiene eso. O sea, Pero es deberás que- priorizar que pero no es que- pase. pero es que ojo, mucho cuidado. Es que estamos diciendo, parece que estáis diciendo de que no, es que a todos se va a poner la pena de muerte. No, no a todos se le va a poner la pena de muerte. Yo no he dicho eso, yo sé que no. No, pero que parece que vayáis a tirar por ahí. Pero la pena de muerte es como siempre última opción. Es decir, cuando ya no hay más, cuando no se vislumbra nada más. Vale, ¿y dónde está el límite? ¿Quién ¿Dónde pone está el límite? Bueno, pues ojo, si tenemos que estar Los psiquiatras. poniendo... No. Los psiquiatras siempre a te los dirán, que Los dices que un psicópata puede engañar para salir a la sociedad, ¿te refieres a esas personas? Porque antes se ha dicho, y es evidente, que presos con psicopatías, sociopatías y tal pueden llegar a engañar a por psiquiatras cierto, para poder salir de la cárcel he y buscado volver a la antes sociedad. Quiero decir, eso es algo que pasa. Entonces, nos vamos a fiar de esas personas. Que no dudo, no estoy diciendo en ningún momento que no sean grandes profesionales, ¿eh? En ningún momento. Y hacen su mejor trabajo y estoy 100% seguro. Pero, ¿dónde pones el límite? ¿Quién eres tú para decidir dónde está el límite entre que esa persona viva o muera? Porque al final la estás matando. Pues, ¿dónde está el límite? ¿Qué prefieres? Te puedes ¿Que- escudar en la justicia, en la sociedad, en el sistema Vale. judicial, en Un los petit- jueces, en lo que Un petit quieras. comentari, En un nois, juicio. un petit. Ok, però... Deixarem 10 minutets més, vale, de debat, perquè si no se'ns allargarà molt. Vull dir, ja sabem que no arribarem a una conclusió, però més que res perquè sapigueu el temps que queda de debat més, vale? Us deixo Fins a tireu-li. quina hora tens pensat acabar? 12 El límit que es minutets, decidirà. fins a 40. Perquè Es decidirà. tenim alguna coseta més que fer, saps? En el judici però vull just es dir- decidirà. En un judici que hem dit aquí mateix que no és just, que una persona amb més recursos pot comptar amb un advocat superbo y una Aquí- persona menos. Aquí en España no significa que tú puedas tener mejor abogado. Tú puedes tener unos buenos abogados aquí en España, pero no es como en Estados Unidos. En Estados Unidos sí que un buen abogado lo que te va a hacer es que te quite todo. Tú ya pagas el abogado porque tú Hombre, estás pagando el que no te me limpia. compares. Aquí en España un buen abogado no sirve como serviría en Estados Unidos.
No Pero es que verdad. España es Un un país abogado con 200 corrupto hasta la casos, raya. Vale, un pero, abogado con 200 casos no lo lleva igual que un abogado que tiene solo un caso. Pero O eso es sea, evidente. Es como tú, ¿tienes una asignatura? hay abogados de guardia que son Abogados de mil, oficio. bueno, de oficio, perdona, que son 1000 veces mejores Sí, que sí, no te lo abogados. niego. Ojo, y ellos te pueden sacar de un apuro de estos y los Y otros tanto. metértelo más. Entonces, ¿a quién no sirve el embilletarte para poder Sí que salir? ¿No? sirve. Claro que Sí que sirve porque tú, o sea, de hecho los mejores abogados son abogados de oficio. El problema no es que sean buenos o malos. El problema es que están súper saturados porque básicamente la gente de hoy en día, que es criminal, entre comillas, no tiene dinero y tiene que recurrir siempre a los abogados de oficio. Y por eso van súper sobrecargados. Y no es lo mismo llevar, o sea, si tú tienes una asignatura solo, sacarás un 10. Pero si tienes 5 y le dedicas las mismas horas, probablemente sacarás un 5 en cada una. No es lo mismo. Pero eso es No irrelevante, tiene es nada que ver. decir, en un momento en el que Sí. tienes un país como España que es profundamente corrupto, porque no nos vamos a esconder, España, la No, corrupción España, bueno, és el pan de cada dia, vull dir, no fotem tampoc. hay partidos corruptos. Per exemple. Bueno, partidos corruptos, por no decir el 99%. Pero hay partidos que no lo son, Bueno, que no tienen ni un caso de corrupción en su historia. 4 partidos contados. Que no Claro, pero es sabemos que tengan. No, que no tienen. Dime, ¿Dónde está dime- la presunción de dime inocencia ahora? Dime algunos. Esquerra Republicana, el único caso que tiene es un tío que vendió tabaco de Andorra y se le expulsó del partido. Y es un partido que tiene... Pues eso ya es un caso. Ya es un ¿Qué? caso de corrupción. Que eso ya No es es un caso. corrupción, no es corrupción, porque no tiene nada que ver con el partido. Pero ya es un caso. La CUP, Es decir, dime un caso de corrupción de la CUP o de Bildu. pues algunos probablemente tengan. Si han. Ah, claro, la presunción de inocencia ahora no. ¿No decías que tenía que ser todo muy justo para la pena de muerte? Mucho quejarnos de que España es súper corrupta. El típico argumento de los Claro. políticos son súper corruptos, hombre, el PP y el PSOE sí. Pero basta de generalizar porque aquí nos estamos pasando la presunción de inocencia y la justicia Claro, un poquito no, por el forro. Pero es que entonces, por ejemplo, presunción de inocencia. A ver, esto no quiero que se targiverse ninguna de las palabras, por favor, porque lo que voy a decir es ¿Vas a bastante. sacar lo que creo que vas a sacar? Sí. Oh boy. Sí, es, Pues un yo- tema, es un tema muy duro, ¿vale? Entonces, Ujú. ojo. Yo a la mínima que hay corto, por un lado y por otro. Yo no tengo preferencia ninguna, ¿vale? Pero, ojo. El tema de presunción de inocencia. Yo conozco gente que en su vida, y lo puedo jurar por el padre de Snoopy, no ha hecho en su vida nada, Vale. ¿vale? Son 2 colegas. Uno, Sí. una jueza le ha dicho, son juegos de pareja, después de mostrarle vídeos dejándolo públicamente y pegándole. La jueza, son juegos de pareja. Si con un juicio ya así tenemos estos problemas, Pues me encanta porque has conocido al 0,01% de las denuncias falsas de violencia de género. Debes Bueno. tener un montón de amigos, porque es un 0,01%. Y es la única ley de violencia de género que ha funcionado hasta ahora y la que ha evitado más muertes. Y que un hombre, desde su posición de hombre, que se ponga en contra de la única ley que ha funcionado para que no mueran más mujeres, estando precisamente a favor de la pena de muerte porque es lo más sensato y no sé qué, claro, quitamos esta ley, dejamos que No, mueran no, yo mujeres no- y luego matamos no al estoy- asesino. pero es que yo no estoy... ¿Ves? Por eso había dicho que no se targiversaran mis palabras. Es decir, el 0,1%, eso es el 0,1% notificado. Hay muchísimos más casos, pero no vamos a entrar en este tema Los porque casos no es- judiciales se tienen que Ojo. notificar todos. Ojo, he dicho que lo iba a poner como ejemplo. No íbamos a debatir sobre esto porque esto no es el debate, porque esto ya es irnos a otro debate. Pues no lo pongas Pero- como ejemplo si no es Sí, así. lo pongo como ejemplo porque es presunción de inocencia. Entonces tú no puedes decir, oye, tú has pegado a tal o el otro ha pegado a tal y a lo mejor ser completamente falso. Es decir, tú puedes causarle daño psicológico a una persona simplemente por el mero hecho de una denuncia falsa. Leia, Tú puedes. Leia, un momento. Por el chat dicen que no lo son o no se sabe. Mientras existan es un problema. ¿A qué se está refiriendo? No lo A sé. los ¿A qué se está políticos, ¿verdad? No lo Creo que sé. se refiere a los políticos, da igual. Continuad. Bueno, que me estoy
enfadando un poco el tema este. Y, Claro, pero es que es por presunción de inocencia, entonces por presunción de y que inocencia... los juicios de violencia de género no funcionan así. Que una Bueno. persona que... Y que me estás Pero es que comparando yo ahí- las secuelas que le queda a un hombre por decir No. que ha maltratado cuando no lo ha hecho, con las secuelas que le queda a una mujer maltratada. Y todas las mujeres que no denuncian, Y ahí todos los también se hombres que tiene lo en cuenta. denuncian tampoco se les tiene en Pero cuenta. eso no es violencia de género. Ah, no, en plan, yo dejo que me peguen. ¿Desde Y- cuándo los hombres habéis sido perseguidos? Pena de muerte. En muchos países las mujeres estamos penadas de muerte por muchas cosas que los hombres no, por ejemplo. Vale, pero países tercermundistas. Es decir, Turquía, países árabes que son más machistas que otra cosa y ya se les aplica así. Por eso yo ya estaba diciendo que no se En metan España no hay en machismo. En ¿me estás España, diciendo? claro que hay machismo. Es decir, Entonces es normal que haya una ley de violencia de género. Vale. No hacia los hombres, hacia las mujeres, que son Vale. las discriminadas. pero entonces, ¿cómo funcionaría esto? En plan, me puteas a mí, pero es como que yo puedo acabar peor parado. No sé, podría haber un estado igualitario. Es decir, todos con lo mismo, todos nos juntamos lo mismo, ni unos más ni unos menos. Porque al Por final... el Ojalá chat, hubiese lo mismo. por el chat Por el chat comentan... han dicho que eres como Roma Gallardo y a mí también me lo está pareciendo No, bastante. escúchame. Ojo, mira, O Roma escúchame, Gallardo... están diciendo que qué manía con segregar las violencias, no las violencias y punto también. Claro, es que es eso, es que al final, si hay cero violencia, mejor para todo el mundo. No hay A ver, no nos metemos ni en una denuncia ni en otra, ¿sabes? Eso al final es tontería. Dices, ¿qué me estás contando? No tiene que haber una ley para proteger a las mujeres. Dime cuántas veces te han perseguido por la calle hasta tu casa. Ninguna, cero. Llamándote mí- zorra. Porque le a has mí dicho ninguna, que no pero quieres es que follar con con esa un- persona. pero es que a muchas amigas mías tampoco le ha pasado. Es decir, es que te puedo poner ejemplos. Mira. Es decir, yo no quería continuar con este tema. Vas Vale, continuando tú. anem, yo anem, estaba a, diciendo anem, a, que continuar con- anem a donar el torn a l'Ivan, que se'l veu amb ganes de parlar. Sí, me estaba descojonando en verdad, de fondo. Ivan, Los argumentos ya han no dicho, ya han continuïs el repetido. tema, parla de la pena de mort. Anem a centrar-nos en el que era el tema principal. No, el tema yo no va a seguir. El tema yo no va a seguir porque Vale. sé por dónde va Laia, Laia sé por dónde va. Amor, sisplau, gràcies. Sabem que La hi haurà morts aquí si continuem per aquí, així que anem a... He canviat d'opinió, estic a favor de la pena de mort, nois. ¿Ves? Has visto qué fácil Ya es? está, pues acaba el debate ya. 3 contra 1, Gerard, ¿tú qué haces? Yo sigo defendiendo mi punto de vista, quiero decir. No, a veure, jo A crec, mi no me jo deja crec, convencer jo crec que la de Laia pena de també. mort, Jo també, jo també. No, hombre, claro. Tots sabem que un debat és per exposar les opinions i que no, tampoc creiem que ningú canviï d'opinió ara mateix, saps? Jo m'he quedat amb ganes d'escoltar més a l'Ivan, la veritat. Sí, Iván, es que Marc habla mucho. Marc habla mucho y se explica muy bien. Joder, perdona, tío. Me ha quitado todos los argumentos. Nos ha quitado todos. Perdona, tío. Es que a mí como me des un poquito de palique, yo tiro. Sí, La, ya Sí, ves, Iván, ya. la mala costumbre de tener que hacer streaming solo, perdona, tío. No. Molt bé. Bueno, si voleu continuar, afegir alguna coseta, en principi quedarien uns 3 minuts de debat. Si voleu tallem aquí, si voleu afegir alguna coseta més, què voleu fer? Mira, Última ronda de mini resumen de nuestra opinión para que los espectadores se queden con lo que pensamos. Es que dinam el que pensem. Vale, però Mini, Mini. Però quan parlo de mini és tan Marc com Laia, sisplau. Quan dic mini és que el volem acabar a I40 i són I38. Minuto de oro, va. Si Minuto de oro. s'extén fins a I45 no passa res, però mini, por favor. Vale, minuto de oro, va. Vinga, qui vol començar? Venga, empiezo yo. Yo va. comenzaría tú, Iván, venga, fot-li. Vale, la pena de muerte debe ser un castigo para los reincidentes, para los delincuentes graves, que la sociedad no admite en su reinserción, sin ser venganza ni cualquier otro tipo de manipulación de resto de opiniones. La justicia no está bien, estamos de acuerdo, pero pena de muerte necesaria. Oye, ¿cómo voy al sitio este del...? Jo només diré Vale. que no a la pena de mort sota cap circumstància. És el meu resum, en plan, per mi res justifica la pena de mort. Hi ha moltes altres maneres d'abordar la resposta a un crim
I crec que la pena de mort no hauria de ser mai una d'elles. Crec que hem evolucionat suficient com per desfer-nos-en completament. Molt bé, Laia? Ojo, que acabem a 40. Jo volia dir que entenc la gent que defensa la pena de mort, que és la manera fàcil i senzilla de treure's els problemes de sobre, però que al final és impossible defensar la pena de mort i no caure en arguments classistes i que donen suport al sistema socioeconòmic en el que vivim. Pues nada, primero de todo quiero dar las gracias. Perfecto primer podcast, chavales. Muchas gracias. Luego también hay que decir de que Laia tiene un poco de razón en lo que ha comentado. Hay muchos argumentos. Lógicamente es un debate, entonces puedo estar de acuerdo. Tiene muchos argumentos la pena de muerte que sí, que tienen mucho que ver con el clasismo y demás, pero yo quiero defender una pena de muerte solo con casos extremos, es decir, que si no superan ese caso extremo, no haya pena de muerte. Es decir, me parece también la última solución para cualquier tipo de problema. Así que yo, dicho esto... Sí, molt bé. Vale. Doncs jo... Bueno, parlo jo ara, vale? Ja sé que no tinc res a opinar, no opinaré, però bueno. M'he quedat amb ganes. La veritat és que hi ha hagut algun moment, tant per una banda com per l'altra, perquè és algo que a mi... Que potser, per exemple, jo potser fa 2 anys estava a favor, l'any passat he estat en contra... Bueno, m'agrada escoltar opinions, vale? I potser hagués saltat cap a les 2 bandes, tant a favor com en contra, la veritat. Perquè hi ha coses amb les que estic d'acord i amb les que no, vale? Però que no és el cas, vale? Res, dir-vos que moltíssimes gràcies, de veritat, que... No sé, és que m'està agradant molt com està quedant tot, que... Heu sigut uns convidats a la taula de debat que m'han agradat molt, que, bueno, que bàsicament que moltes gràcies. I que podeu tornar un altre dia, evidentment, que... Com vulguis, i parlem de la llei de violència de gènere. Ojo, Venga, vale. Ese día quiero yo también estar. Aquell dia ens tanquen el canal, així que serà l'últim podcast. A lo mejor luego de ese debate, cuando quedemos en casa de Gerard, yo voy a tener que salir, voy a tener que esperarme en la calle para que Laia pueda subir a por ti. Puedes no meterme en esta mierda, gracias. Claro, tío, eres el nexo de todo esto. Molt bé, doncs, Ivan, Laia i Marc, moltíssimes gràcies, de veritat. A vosaltres. Ens veiem. Tot aquí també he participat. I Gerard, moltes gràcies per participar. Et pots marxar. De res, gràcies per convidar-me, De res, home, ja pots anar marxant. No, però en sèrio, moltes gràcies, nois. Ha sigut un debat xapó. Molt guai. La veritat, moltes gràcies per venir. Laia tiene ahí la espinita conmigo ahora. Bueno, nosaltres marxarem ja cap al main, al podcast, anirem a acabar una mica, passarem de secció, us deixem si voleu acabar de conversar aquí. Sí, si voleu matar el tema i fotre-us d'hòsties, sou lliures, no s'escoltarà el directe, així que... Venga. Marc, ha sido un placer conocerte, ¿vale? Me haré en tu tumba y ya está. La pena de muerte se va a adjudicar hoy por primera vez en España desde hace muchos años. Se va a aplicar para ti. No, a vosaltres. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Apa, no ens vagi bé. Adéu. Bueno. A veure si... Vale, estàs ja per aquí? Sí, clar. Sempre activo, 100%. I se suposa que té de veure? Sí, jo tinc la càmera posada. A veure, un momentet, que dec ser jo. Ha estat xulo, moltes gràcies, Aitor, moltes gràcies. Us ha agradat el debat? Sí, m'ha encantat, la veritat, m'ha encantat. El que passa és que jo crec que és un debat que donaria per molt més, però el temps no dona i si no es faria tant ni es desvien els temes, com m'has dit. És un debat que té xitxa, té cosetes, però... No, però deixeu-nos pels comentaris o pel xat si us ha agradat el tema del debat, si hauríeu canviat alguna cosa, propostes i tal, què heu pensat. Un momentet, que se m'ha perdut. Perfecte. Hola.
Ja està, torna a parlar perquè se t'he perdut. Ah, vale. No, que deixeu pel xat i tal, que us ha semblat el directe, per cert. Shoutout tu la Casitos, vale? Què us sembla, que us ha semblat el debat? Si hi ha alguna secció que canviaríeu alguna cosa, totes aquestes coses. Ens serveixen a nosaltres molt. Em faltaria que se't veiés, estaria guapo, Ha molat, sigo vivo, ojo, No he pogut estar tota l'estona, però ha estat interessant moltes coses, no et preocupis. Ai, que tonto soc! Què has fet? Tenia sense visió, per això no se't veia. Ah, GG. Sí. Bueno, a veure, alguna havia de passar. La veritat és que estic molt content de que això Més sigui... mal que heu posat límit, que si no la situació es caldejava. Ja, ha sigut aquesta la cosa. En el moment en el que el Marc ha dit bueno, mira, te voy a comentar una cosa, tant la Laia com jo hem dit en plan no. Bàsicament... Quan la Laia ha dit, no me vas a sacar ese tema, jo m'he portat les mans al cap. No sé Sí, si ho heu apreciat, és però que- jo m'he portat les mans al cap. En plan, sabia el que anava a caure i sabia la que se venia. O sigui que m'he posat les mans al cap, m'he multejat i disfrutat. És que Sincerament. ha d'arribar un punt en el que això està ahí, perquè els debats... O sigui, un debat mai s'arribarà a convèncer l'altra persona, perquè tots són molt tossuts, vale? Tots són molt tossuts. Llavors, un debat ja, quan portes una bona estona, és com que comença a redireccionar cap a una cosa que no mola molt. No, però Però m'ha agradat no sé, molt. com a opinió meva, a mi m'ha agradat molt. M'ha A condit mi bastant. també, la veritat. Uah, tinc ganes d'ensenyar i passar al top memes de Hòstia, si haurem de fer top memes de la setmana. de la setmana, Ojo, Top memes. Um, Per cert, Laia, escolta això. Que a favor de la pena de mort estaves fa 2 anys, vols dir? Has dit? Laia, atenta. Has dit que estaves a favor de la pena de mort fa 2 anys? Tu té? Jo? Sí. Potser sí. Ah. Per Res, què? no, disfruta, després. No res. No m'estic perdent. Res, no res. Seguim, top Pau, memes de la retracta que te setmana. pega. No res, jo no volia dir res. En fi. Passem a... Jo t'he pillat, jaja, vale, perfecte, em cunde. Amb que em pillessis tu ja m'és igual. Vale, hauríem de fer... no tinc els memes preparats, ho acabo de veure. Però puc posar la pantalla... Bueno, bé, algú havia de passar, no fotem, vale? No podia ser tot perfecte. Pot ser simplement una escena amb el cau de la ceba, literalment copiar-pegar del bar i treure, en comptes de les fotos del bar, ficar el vídeo. En plan, una captura de... De fet, el que faré és compartir pantalla. Te sembla? Mentre el Pau soluciona aquests problemes tècnics, què us expliqueu, gent? De què voleu parlar? Què voleu que comentem? Ja que el Pau és un cacique, una mica tontet, expliqueu-nos. Si veieu que miro cap allà és perquè allà és on tinc el xat i totes les merdes. No us penseu que us ignoro, amors. Hace mucho que no leo catalán, traduce porfa, please. ¿El qué? Hay muchas cosas que traducir. Violencia de género, divertida o una caca. No creo que estés en la mejor posición, sinceramente, para hacer esa broma. Pero, home, jo, des de la meva opinió, és una cacota. Però, en fi, no és la meva preferida de les violències, si et soc sincer. Però, en fi, hi ha opinions, no? Anem a fer una cosa. Chat. Vaig compartint pantalla i que es vagin veient el tema de les fotos, vale? Us sembla? Sí. Vale, bueno, expliquem. Hashtag Roma Gallardo estuvo aquí. Jeez. Expliquem el perquè del primer mem. Quin és el primer mem, per cert? Aquesta setmana ha sigut molt important per un dels grans d'internet. Veritat. Ha nascut la Maria, una jove filla d'un xino. Jove d'un home. D'un home. Minusvàlid, perquè no veu. Vale, prou. Però les conyes. No, Willy Rex ha sigut pare. I tots els que portem anys i anys a internet. Tots sabem qui és Willy Rex i l'hem vist créixer. I creiem que... Des dels Call of Duties a una filla. Exacte. I creiem que encara que no fos el millor meme que podríem veure, és digne d'estar dins de... Ha nascut la petita Batràcia, sí senyor, tio. Sí senyor, tenim a la petita Batràcia, tio, una Papa Willy, batracilla. Papa Willy.
Sigo Aquest, sin aquest enterarme, spam, escuchar aquest el spam sí que TikTok. deixa'l. Òscar, aquest spam sí que deixa'l, el de Papa Willy. Si el repeteix, no. Si el repeteix el muteges, pero... ¿Cómo se está dando el hijo de Zulu? Pero Zulu no tuvo el mismo impacto que tuvo... Zulu no, Luzu. Luzu, es verdad, Zulu. Luzu. Luzu no va tenir el mateix impacte que Willy Rex a la És que, societat. a veure, Luzu vale, però és que Willy és Willy. Bueno, És Willy, tio. l'ensenyo, no? Sí, sí, sí. El posem, no? Sí, sí, sí. Willy Rex és pare, nois. Bueno, aquest és el mem. Si vols fem una petita anàlisi. No és el millor mem. No és el millor mem, món, però no, és però- el mem. És el mem. Si vols fer una petita anàlisi del mem. Què tal si no? Per la teva salut i la meva, què tal si no? És... El ABC de la aviación. ens, Ara me has confundido. Al Willy pues, li agradava el nom, li agradava també altres coses del nom Sí, les i així es va anomenar romàntiques. la filla. Jo què sé, Correcte. tot té una relació. Tot és simbolisme, Tot és realment. simbolisme. És simbolisme. Tot és simbolisme. Lo del Zulu. Shut up. Bueno, si voleu posem el segon, no? Sí, fiquem altres. Aquell era simplement menció honorífica. El segon, cuidao, El segon quin és? Perquè hi ha dos molt guais. Aviam, és una gilipollada, nois, però heu d'entendre que nosaltres tenim menys 3 d'IQ. Llavors... Butter dog, the dog with the butter, butter dog, dog got the butter on him, the dog with the butter, dog got the butter on him, butter dog. És el millor que he vist en molt de temps, tio. En plan, això és el mem. El del Zulu ha estat Això és millor el que el mem. mem en si. És un gos amb mantega al cap, li diu dog with the butter, bro, dog with the butter. Ja està. O sigui, aquest és el mem número 2. Nosaltres només posem mems que ens han passat els seguidors. Així que... Exacte. Així que Això és culpa vostra. no ens jutgeu, no ens jutgeu. És culpa vostra. Dog with the butter, bro. És que em fa molta gràcia. Em fa molta puta gràcia. I després el tercer... i posem el tercer. diria que recordo també quin és. Sí. Dog with the Efectivament, butter, que donen positiu a la prova PCR. Pobre, cansat i rebutjat pel crash. Rebutjat pel crash. Encara no m'ha rebutjat la meva crash, però poc trigarà, així que m'identifico. Bé, realment... Són memes... Excepte el de Butterdog. Són memes... Els hi falta una mica... Bueno, és que el del William en si... El del Willy era... El vídeo de la pizza? No way! Per on me'l vas passar? Passa'l per aquí, si vols, i el poso, Que per cert, Òscar. si voleu passar links de vídeos i tal, els podem... Diria que els podem veure. Els podem punxar, Ja que si voleu. estem... Òscar... Discord no em va bé, la veritat. Ah, el tinc. Tenim un dels memes que em va passar l'Òscar i no me'n recordava, tio. El poso, vale? Sí, sí. Punxem. Dog with the butter roll. Dog with the Punxem. butter. És que em fa molta Punxem. Com es punxa un vídeo d'aquests? Aquí. Gente, se me ha quedado pegado el plástico. ¿Qué? Pero... No, no. Quieta. ¿Qué va? Gente, se me ha quedado pegado el plástico. Increïble. Podem veure... Aquí podem veure els retrats. La gent. Vale, anem a posar un meme més. Poso un meme més, ¿Qué ens han passat? Acá haciendo empanada con los pibes. Después le paso la receta. Básicamente hamburguesas, pero adentro empanada. Hòstia, ja l'he vist. És que per
molt que el vegi, molt, no, em fa gràcia igual. És boníssim. Bueno. A part, té zero sentit, en plan... És... En la cara, ja està. O sigui, el vídeo, en cap moment... O sigui, de cop enfoquen el gos i el gos s'emporta un tros de formatge enmig de la boca. Saps? És en plan... A més, el gos no sé jo que està allà en plan ansiós, oh, comida. No. Està chill allà assegut i s'emporta una hòstia amb un tros de formatge. Increïble. Meravellós. No paraules. És apoteòs. Vale, anem a posar un altre vídeo que ens hem passat i... Sí, anem a ficar un parell més i xapem. Bueno, xapem, fem raid. Ojo, Ojo a la raid, Vaig a mirar de mentre... Està trapella, Ojo que està trapella, Està trapella? Està trapella. Vaig a preguntar-li si els hi queda molt. Vale, poso el vídeo de mentre, vale? Sí. Hello, welcome to my YouTube channel, guys. Today I am going to make a new video, so please whatever. Please I want to reach 1 million likes, so please yes. Okay, thank you. Què estava volent-nos dir? Que algú em digui què és el que... Hòstia, tu, els links. Això, entreu, nois, exclamació Discord i rebenteu-nos a links al canal. Ens el rebenteu. Suscríbete, sí, suposo, sí. Entreu a tope al Discord i ens rebenteu a links. Ens els mirarem i posarem memes en aquesta secció a full. Però els tenim que tenir preparats. Què diuen? Espera. Va, posa un més, va. Posa un més, punxo un més. Ojo. Ojo aquest, Porque te quiero. Els he dit de que és per fer-los raid, ara els hi diem. Què dius? Ara et dic quan em confirmin. De moment ves passant vídeos i tal. Loco. Que s'han portat un... S'ha portat un micro enmig de la boca. F. Bueno, a veure, també se'l teníem en escut, saps? Tal com cantava, sí, no... perfecte. Bueno, si voleu, anem tancant. Algú vol afegir alguna cosa? Bueno, a veure, abans de fer raid i qualsevol cosa, anem a dir-vos que moltíssimes gràcies per estar a aquest podcast, que no hem baixat dels 20 espectadors en cap moment, de fet dels 22, si no m'equivoco, que estic flipant, sincerament. No sé, tia, hi ha molta gent, tia. És increïble. Quin meme? El d'Espectro? A veure, poso l'últim meme, vale? I donem. Fole. Ens estan fent spam i tot. Obamium. Obama Cube. Vale, Obama What the fuck? Obama Spawner. Què és això? Tu, basta ja, feu aquesta merda, tio, basta. Què vas fer? Bueno, tu, jo crec que ens hauríem de despedir i anar a fer una raid als senyors de... Moltíssimes gràcies. I hi ha més, ho sabem que hi ha més, però volem tancar el podcast ja a les 12 en punt. Que portem quasi 2 hores, Vull dir, portem 1 hora i 57 minuts. Jo crec que és, no sé, que és la millor manera de tancar-lo ja. Sí. I sisplau, exclamació Discord, teniu el nostre server de Discord. Pateu-lo a memes, rebenteu-lo a memes. Tenim un canal de xat de memes, rebenteu-lo allà, deixeu-lo... Sí. Deixeu-lo ple de links i de fotos i de tal, que no siguin coses més 18, sisplau.
Vale. Volem que el podcast ens L'única aguanti 2 restricció- setmanes més, Sí, sisplau. l'única restricció és que no siguin més 18. Tota la resta cap endavant. Sí. Y... Clarísima, suposo que es la mateixa. Uepa. Hacer una raid... No, le haremos una raid a Trapella TV, que es otro canal de Twitch en català. Són de Sabadell, també? I tal. Diria que sí. Són de Sabadell. I bueno, després ja farem raids a altra gent, però a mi em fa Sí, il·lusió sí. poder-la fer a Trapella TV, perquè Sí, a són molt nosaltres bona també. gent, la veritat. Doncs res, jo no tinc res més a dir. Moltíssimes gràcies a tots els que heu estat aquí, heu estat participant i ens heu estat simplement veient. Moltíssimes gràcies, ho apreciem molt. Tots els follows, tots... muchísimas gracias, Lechu, muchísimas gracias, se aprecia mucho. I, en fi, això serà regular, així que gràcies pel follow, que suposo que has volgut que diguem tot el podcast, El Vaginon. Sincerament, Moltes gràcies pel un nom que no volia dir durant el debat, però m'ha semblat graciós, i que en sèrio, moltes gràcies per anar comentant durant el debat i tot, que també va bé, així podeu... Ah, sí, repenjarem el podcast al YouTube. De fet, us passo el link de YouTube per aquí pel xat, vale? Tenim activada l'opció de que es repengi a Twitch. Es repenjarà a Twitch, però el repengem a YouTube, més que Vale. res perquè el Twitch dura 15 dies, no es pot deixar una cosa repenjada per sempre. Llavors, sí. mireu, Tallarem, us passo... l'única part que tallarem és la part de l'entrevista de Trades, on fiquem la cançó, aquella part estarà mutejada o tallada, però tota la resta serà el vídeo íntegre. I... Sí. Drets d'imatge, a mi això no me l'havien dit. Bueno, sí, vale, ho diem ara. Jo deixarem what up? apanyat per la resta. Si algú té drets d'imatge i no vol que aquest vídeo es pengi a YouTube en diferit, que contacti amb nosaltres i ja pixelarem la el que seva faci càmera. falta, sí. De El que totes faci maneres, sí. Nice. Igualment, ja contactarem amb tots els participants ara, quan acabem l'stream. Ojo, 40 followers, Moltes gràcies, de veritat. Hem arribat als 40 Estem a 10 followers. de l'afiliada, Estem a 10 de Estem a 10 de l'afiliada. l'afiliada, és veritat. Let it rain, Let it Moltíssimes gràcies, de veritat. rain. En fi, jo crec que ja tampoc queda bastant més a dir. No, jo no estic a favor de la pena de mort. De fet, és igual, no penso comentar res. No, calla, em callo, perquè... anem a acabar-ho bé. No, si no ho has pillat abans, viu en la innocència, vale? Vale, Sisplau, gràcies. t'ho demano. Gràcies. Bueno, Ja m'ho moltíssimes gràcies per tot i res, ens veiem dissabte que ve a les 10, igual que sempre. Mateix horari. I sí, també recordar que al nostre Instagram tenim una categoria, unes destacades, per les propostes. És a dir, tots els temes que vulgueu de debat, tots els convidats que vulgueu portar, si voleu participar-hi vosaltres, fins i tot, si voleu participar en els debats o en alguna secció que us agradaria, si sabeu molt d'algun tema i us vindria de gust venir a parlar-ne, Endavant. ens podeu simplement escriure als DMs o posar a les suggestions, o tenim una història destacada, vale? Allà ho teniu obert per si voleu, jo sé, temes de debat, per exemple, us interessin, doncs allà li foteu. Sí. Canya. I per cert, jo crec ara que- a rebentar Trapella, Sí, Rebenteu a el xat, Trapella, rebenteu el doneu- xat, demostreu qui doneu som follows, i endavant. Doneu de tot, doneu de tot, doneu l'ànima. Moltes gràcies, de veritat. Que vagi superbé. Que vagi superbé. Iniciem la raid? Iniciem raid. Iniciem raid. Adéu, nois.